Bona nit, Manel. Bona nit, xiques. Bona nit aquí a tots els presents. Senyora Quinta Escull, directora territorial de l'Escola de Terres de l'Ebre, el senyor Josep Colomio, regidor d'Esports, el senyor Jordi Bort, president de l'Associació Esportiva de les Curses per Muntanya de les Terres de l'Ebre. Molt bona nit a tothom, membres dels Consells Comarcals senyor Cap, alcalde, regidors de tots els municipis on se fan les curses, corredors, acompanyants, gent de la ciutat de Roquetes. Bona nit a tots i benvinguts al 8è edició de l'entrega de premis del circuit de curses de muntanya de les Terres de l'Ebre. Per començar, com és habitual, fem els parlaments de les autoritats que acabem de nombrar. Per tant, en un principi ens rebrà a casa seva el regidor d'Esports de l'Ajuntament de Roquetes, el senyor Josep Colomio. Delegada d'Esport de la Generalitat, Quinta Escull, regidores, regidors, president del circuit de les curses de muntanya de les Terres de l'Ebre, esportistes, acompanyants, bona nit a totes i a tots. És per mi un gran plaer donar-vos la benvinguda a Roquetes en una nit especial, com ho és sempre l'entrega dels premis als guanyadors del circuit de les curses de muntanya. Voldria agrair-vos la implicació i dedicació que tant entitats com col·laboradors poseu cada any per dur a terme aquest circuit. Doncs gràcies al vostre èxit, les nostres terres són cada cop més considerades com a destí de turisme esportiu i familiar. Avui seran uns quants els que pujaran aquestes escales per a recollir en forma de trofeu el reconeixement al seu esforç merescut. Però em permetreu que faci una menció i un reconeixement a tots aquells que avui no les pujaran, però són part imprescindible per a dur a terme el circuit de curses. D'una part, a tots els que han participat en alguna de les seves proves, perquè són exemple fidel d'allò que em van ensenyar de menut, que l'important és participar. I de l'altra, a les voluntàries i voluntaris que fan que tot estigui preparat i a disposició dels corredors. Per tots ells us demanaria un gran aplaudiment. Bé, i per acabar, perquè això no s'ha callat, i tirant cap a casa, em permetreu que agraïsc molt exclusivament a la gent del Tall de Roquetes la seva organització d'aquest acte com de tot allò que realitzen, perquè fan que Roquetes estigui bé l'esport de muntanya. Moltes gràcies a tots. A continuació, escoltarem el nostre president. De tots vostès, el senyor Jordi Bort, president de l'Associació de Curses de Muntanya de les Terres de l'Ebre. Bé, bona nit. Delegada, alcaldes, representants de diferents municipis, corredors, companys i companyes, bona nit a tothom. I primer de tot també voldria agrair al grup de Tall de Roquetes per haver-nos preparat aquest pavelló. No és casual, el grup de Tall de Roquetes ja ens tenen acostumbrats a sorpreses molt bones, per tant crec que aquest any tornem a estar a l'altura que ells sempre s'exigeixen. A mi m'agradaria parlar, i com que cada any fem un any més, m'agrada parlar i mirar cap a atrás, com vam començar. I recordem que començàvem unes 4 curses, van passar 7, a 14, a 19, aquest any passat a 21, aquest any que ve el repte augmenta en el tema de les curses invitades, en el tema del circuit de Canicross, i això no és casual. Avui també donem 50 premis de reconeixement, premis especials a l'esport i a les tasques vinculades a l'esport per la muntanya. Hem tingut este circuit passat vora els 4.000 participants i 3.500 d'ells han pogut finalitzar la seva cursa. Han passat de les 500 dones, per tant ja anem sumant, això és molt important. Hem tingut també 7 valents que han fet les 21 curses.
Avui, parlar del circuit o parlar de la FEC i poder tenir representació a la FEC, la Federació d'Entitats Excursionistes, fa uns anys ens pareixia